les ràtios simplement comparats, i després indubtablement l'ampliabilitat és favoreix els homes i no les dones. A l'hora de perdre l'empleo i tot, les dones tenen les dificultats, excepte per recordar que en el sector servicis que ahir s'emporta la feina. Però les taxes de desocupació també són majors que les de... són considerables i tenen qüestions comparatives respecte a la població ocupada i la que supon la desocupada. Ahí teniu dos gràfics que les mateixes xifres del 91 i del 2006 venen a comparar perquè visualment es puga veure. Teniu l'agricultura que, dins del format de test encara es veu prou bé, però comença a ser quasi inadvertible en el que correspon al 2006, i com per exemple si suponia pràcticament el 50% en el sector servicis, ara ja és pràcticament 3/4 parts del circuit. Això seria un poquet el que donaria la sectorització econòmica. Una economia que fonamentalment està dedicada al tema de l'administració, al tema turístic i qüestions que abarquen els servicis. Ahí la construcció la tenim també col·locat. Fixeu-vos com ha augmentat, fins al 2006 ja podem augmentar respecte de la que suponia en el 91, i potser no s'haguem fet algun any concret en el 2007 o fins que aparegui el tema de la crisi, potser encara s'haguem augmentat molt més el volum de la gent ocupada en aquest sector, que precisament és el que més desocupació genera. Bé, vist els sectors dins la rotació de la població, tant per distribució geogràfica com per qüestió d'edat, sexe i també per sectors econòmics, parlem de que el creixement vegetatiu supon un 3/1000 aproximadament, la natalitat és un 11, mentre que la mortalitat és un 8. Són dades que suponen un manteniment i un poc de retrocés en la natalitat, però un retrocés considerable també en la mortalitat, el qual fa que la diferència de creixement vegetatiu tingui encara un valor important. Qüestions que han descendit, si tinguem en compte, milles d'algun altre moment. De totes maneres, es produeix un increment considerable de la població i es fa perquè el factor immigrant, que és un test fonamental, és el joc de la que ve, poden ser matrimonis joves en el determinat, són els que més proper, possiblement la nostra societat en un moment determinat estava en una ràtio de 2-3 fills, actualment és molt complicat, més d'1 o més de 2. Cada 9 mesos. Cada 9 mesos. Cada 9 mesos. Estan estudiant avançar el procés. Això és per a tindre un pes considerable i poder decidir. Ja són factors decisoris, sobretot en poblacions de la costa alacantina. Són factors decisoris els immigrants, concretament se focalitzen hasta els 60.000 i pico d'anglesos a nivell. No sé si tenim alguna taula. Crec recordar que hi ha una taula de les procedències dels immigrants i els que venen de la Unió Europea o de països europeus que no siguin els de l'est. La ràtio s'han portat els anglesos en uns 60.000 i pico en els últims censos, i la major part localitzats en les zones que es coneguem, d'Altea, l'Alfàs, per tant ahí inclús hi ha poblacions en les que els seu bon exemple que s'està vivint actualment tenen retiraries, alcaldies, etc. Després suposo que la cosa que us estaré davant, si no tirarem a d'ella i vos comentaré un poc el tema de les procedències per a que sapiguem la majoria dels immigrants. Bé, per comarques, les del nord interior són les que continuen en un creixement molt baix o inclús en un cas negatiu. Ahir vos he col·locat el protagonista per la qual han discriminat més.
les entrades tenen un comportament més o menys similar a la mitja i van mantenint-se d'alguna forma. Les meridionals, ells són les que més creixen perquè a més és el lloc on més immigrants es registra, a pesar de que després hi ha alguna qüestió puntual, com el cas de la zona de la Plana o Castelló fonamentalment, on podem trobar no sé quants mil romans, ¿vale? Però en termes absoluts fonamentalment són les comarques del sud les que més captació demogràfica d'immigrants tenen. I després considerables que us ho havia avançat l'albans de les comarques de la Plana i de Segura. Vos estava dient el tema dels immigrants. Per exemple, si fem referència a països de la Unió, del Regne Unit, estem parlant d'un 60.000, d'Itàlia pues alrededor de uns 15.000 aproximadament, després estaria Alemanya, poc més o menys igual, França baixaria uns 10.000, els Països Baixos estarien entre 7 i 20.000. Després parlaríem de l'Europa de l'Est, que ens aniríem a més de 65.000, i la majoria són de Romania, romanis quasi tots sempre l'Amèrica. Quan parlem d'Amèrica Llatina estem parlant al voltant de 120.000 els censats en 2007 i la major part equatorians i colombians, la major part, estic parlant de 30.000 i 40.000 aproximadament. Després estaria la zona d'Àfrica, fonamentalment Argel i Marroc, són els dos països generadors de més emigració i parlaríem dels 65.000 aproximadament, igual que l'Europa de l'Est. Després ja quedaria, l'altre quedaria per Àsia, estaríem parlant com a molt d'uns 20.000. Destaca de manera notable la població xina, de les que marca, i després ja com a qüestió anecdòtica d'Oceania, que la pràcticament no representa quasi res. Bueno, d'aquest factor d'immigració és del que estàvem parlant, i d'aquesta notícia que en un moment determinat he fet un comentari a l'inici d'allò más valencianos però menos autóctonos, pues estem parlant de que per a 2008 en aquest article de premsa se parlava que els valencians autòctons eren sobre un 65,5, els vinguts dels estats de l'estat en un 17 i els vinguts són un 16, per tant ja pata aproximadament. Bé, i ahí tenim com vos diu un poc les procedències sobretot dels països que acabem de veure fa un moment. Si voleu xifres, empadronats en València, gener de 2005, i tenim els europeus comunitaris, el 95, després el restant d'europeus es parla de 122, d'Àfrica 52.000, Amèrica del Nord 1.000 i pico, Amèrica Central 1.000 i pico, Amèrica del Sud, que és on procedeixen des de Colònia, Equador, tal, Àsia de 1.000 i pico, doncs aquestes xifres i buscar la diagrama, els percentatges que suponen en quant a immigració. I després inclús la font de la qual he tret les dades, el Carles Comercial, pues parla també inclús de gent en situació regular i la gent transsegur que tampoc conté, vull dir, a l'hora de comptar estem comptant pues, és que realment d'alguna forma se poden haver empadronat i per tant basant-se en els padrons se fan aquestes coses. Bé, un poc ja per acabar i a veure de conclusions, i si voleu pues, fer algun comentari o alguna coseta, dir-vos que a lo llarg del 20 i dels inicis del 21 pues, s'han produït canvis notables en la població en quant a tendència de concentració territorial, ve a concentrar-se en grans nuclis urbans i en determinades àrees mentre que baixant les despoblades, de que s'ha produït un progressiu envelliment de la població i que solament hi ha hagut pues, ara puntualment a l'on un freno per el tema dels vinguts i dels descendents que estan tenint, que hi ha
una millora també en el nivell de qualificació de la població a nivell general, és molta més gent la que estudia, la que té més preparació en aquests moments històrics. La incorporació durant aquest trànsit del vínculo, sobretot de la dona a la vida laboral i una situació de normalitat i de normalització, el desplaçament de les activitats agràries en favor de les industrials i del sector servicis i per tant dels terciaris, i després la intensitat del procés migratori. Per àrees anem a veure que pràcticament coincidix, i quan dic per àrees doncs estic parlant de la zona sud, Alacant, de la zona nord, Castelló, de la zona central, València. Pues a nivell del sud el creixement és superior respecte a les altres àrees. Els municipis que més han crescut, i això anem a veure que són en tots els casos, són els que estan entre superiors a 10.000 habitants, entre 10.000 habitants i 50.000. No és sol concentrar en la capital, per exemple en el cas d'Alacant no és el punt referencial, s'ha produït increments demogràfics molt més notables en ells, el que passa que la conurbació entre Alacant és i per exemple en la ciutat d'Oriola. La ciutat d'Oriola és un poc més escandalós perquè crec que en breu període de temps quasi s'incrementa en 20.000 habitants. Bé, només l'àrea del comtat ha perdut població en les comarques del sud. El nivell de la població és molt similar i pràcticament estem en la mitja pràcticament tots. El sector industrial segueix sent important, sobretot en les comarques interiors, però el que més ha crescut és de servicis, sobretot el turístic. I després la major presència estrangera en aquestes zones és el que ens comentava del Regne Unit, que arriba a representar el 25% de tota la població forània o arribada estrangera en un moment determinat. Molts d'estos, sobretot els anglesos, són jubilats i molta gent que veu els Països Baixos, etc. Segurament ja en època inactiva i a viure al sol i tal. Per tant, població activa. I els nivells d'estudi no alcança la mitja estatal en la zona esta. En canvi, ho supera notablement ja Castelló, els nivells d'estudi o la qualificació que podem dir, i també per supost València que estaria per dalt de la mitja estatal. En la zona nord, el primer de creixement segueix, és un primer de creixement també poblacional i sobretot heu vist la comarca aquella que hi havia marcadeta en un blau fosc de la zona de la Plana, on s'han assentat la major part dels romans. Els municipis que més creixen són exactament els mateixos, els que van en la fracció entre 10.000 i 50.000 habitants, encara que hi ha pocs, per tant pràcticament Castelló. Però després sí Vila-real, després sí altres àrees, la Vall d'Uxó, etc. Sí que altres àrees que estan entre aquesta facció. El nivell d'envelliment ja dic que era similar, el sector industrial és important, és molt important, arriba a ocupar fins a quasi el 30% de la població. La presència estrangera s'ha posat fonamentalment en els primers anys del segle XXI i un 44% de la censal registrat o de la que té coneixement correspon a romans procedents de Romania, i els nivells d'estudi són similars o inclús superiors en alguns casos. Per a l'àrea central estem parlant de que també recupera la població d'una manera considerable, de que s'agrupa en esta àrea geogràfica més del 50% de la població, que són aquests municipis els que continuen creixent en detriment d'altres de menor població, que se concentra la població fonamentalment a nivell de 2 milions en l'àrea metropolitana de la ciutat de València, que el Racó d'Ademús, per exemple, és una de les comarques que perd població i a més ja ha perdut considerablement per la poca que ja tenia,
que el sector industrial és important, però així hi ha que tenir en compte altres sectors, fonamentalment els servicis, que generen la major empleabilitat de les dones, i sobretot dins d'ahir el correspondia al sector de l'administració, que és molt important, capital autonòmica, etcètera, i per tant es concentren totes les administracions així en la ciutat, i només un 11,8 és població estrangera, per tant és molt menor que la que ha acollit la zona nord o la zona sud, i els nivells d'estudi i de qualificació s'hi tenen a l'explotar. I en això, en teoria, s'hauria per acabar l'exposició. Si teniu alguna pregunta, sent segut al Machacó, però jo agarro la directa, si ningú me para, pues bueno, fins al català. El gran tapat de la immigració són els xinesos. No és que el senyor Blasco s'ha donat en ell ja molts d'ells, sinó que es permet la reagrupació familiar a 2 generacions, germans, pares i iaios. Actualment en la comunitat valenciana n'hi ha més de 200.000 xinesos. Però en canvi has vist que no ensenyen les xifres. És que són els grans tapats, perquè efectivament és el que us comentava, és la població que no estigui censada, la població transeúnt, perquè en un moment determinat poden haver entrat com a transeunts i haver-se quedat, tot això, i són qüestions que indubtablement genera de moment aquesta societat, i efectivament hi ha moltíssima més població, per tant segur que rebassem, si es comptem 1 a 1 és més de 5 milions, però les xifres són les que en teoria l'oficialitat dona i sobre les que en definitiva treballes mentre no tens unes altres fonts, però sí. No sé, els datos reals és que la seguretat social, perquè estes són les que al final, l'únic que passa que les qüestions censatàries, pues efectivament tindrem que plegar a la millor al cens del 2011, que és quan farà tota la dècada, per a que la millor es desapareguen. Mentre que en el tema dels empadronaments, pues a vegades no, o a vegades sí, depèn de les circumstàncies, a vegades interessa empadronar-se o a vegades interessa empadronar-se. I romans només en Benicàssim n'hi ha més de 33.000. Més de 33.000. Ahir estàvem parlant de que és una població importantíssima, la que se centra en lo que seria la plana alta i plana baixa, i el triangle de l'or que diuen, i que tant és així que ja hi ha hagut una o 2 ocasions en què ha vengut gent de l'administració o del govern, inclús de Romania, per l'intent del retorn, i precisament l'ambaixador, el primer lloc on feu la seva presència i l'intent d'explicar-los el bo que seria tornar a navegar al país va ser precisament ahir, perquè és un club poblacional possiblement dels més importants de l'estat. I el taulell genera molt de treball, ha generat molt de treball en aquesta zona i veurem ara el que dona la situació de crisi, perquè ahir quan veníem estàvem comentant que hi ha de veure autèntiques barbaritats d'emmagatzematge d'aquesta producció, cosa que abans no m'havia ficat tant l'atenció. Sector que per altra part està afonant l'economia xinesa. Indubtablement els xinos copien i ho fan tot més barat, venen a dependre així. Alguna cosa més? Jo voldria dir que he vist que a l'última hora per 3-4 dies ficava servicis de tal i a país construcció. L'any 2000 l'any 1900 una cosa. Algo de periódico para la construcción. No, sí, pero ahí falta quitar algo de administrativo. Ya, lo que pasa es que eso entraría desde el sector servicio. Lo único que pasa es que a la millor genera una població ja més que considerable, però clar, ja no és solament l'administració, perquè també estaria ahí vinculat a la millor pues, el personal docent o el personal mèdic, que en definitiva d'alguna forma estan vinculats a l'administració. Va dir, sí. Yo creo que no van a publicar la cifra para que no nos asustemos. No te lleves, si vos. No, para que no nos asustemos. Pero en fin, a la próxima agarre la idea y coloque lo que sería. Sí, habría que hacer un balance
de tota la gent que realment està en el que seria funcionament de la pròpia administració. Estem parlant de xifres considerables. Algo faran els administratius de l'administració, que no hi ha que ficar en el paro, hi ha que ficar pero el sector productivo, pero es que no sé si genera riqueza. Liberar sindicales son para complicar. Tampoc. També faríem una suma. Alguns continuen sent sindicats liberals i ha desaparegut ja l'empresa que la fabrica. Y según los que iba a ser el mundo o la reforma de economía, ¿no? De 6 y pico mil, y de no sé cuántos liberados, 40.000. No sé bien complicados. No, pues si fa xifres a nivell d'estat és possible. És possible. Yo creo que lo importante es que no vamos a abrir la pensión, es lo único que Eduardo, nosaltres estem quasi segurs que no nos va a arribar. Estem quasi segurs que no nos va a arribar ja. Aguanta un any i mig, per lo menos. Que arribem a 23, ¿eh?